Tema al període entre guerres. Apartat, el feixisme italià, Mussolini. Al període entre guerres, entre la Primera Guerra Mundial i la Segona Guerra Mundial, va haver-hi un moment després del crac del 29 on els feixismes van pujar a tot arreu, a tot el món. I un dels feixismes més importants i que més va pujar va ser el feixisme italià de la mà de Benito Mussolini. Com assoleix Mussolini el poder? Anem a veure el context històric. Acaba la Primera Guerra Mundial i Itàlia està en una greu crisi pel seu endeutament per la Gran Guerra, per una pujada de preus generalitzada i per una desmobilització de les tropes que quan arriben al seu país volen trobar feina, veuen que no n'hi ha feina i això incrementa encara més la borsa d'aturats, de joves, de població que no pot treballar. I sempre dic el mateix, quan hi ha una crisi econòmica, quan la gent no té calés prou per alimentar-se, per escalfar-se, per tenir uns béns de consum mínims, s'incrementa la tensió social. Comencen a haver-hi revoltes, comencen a aparèixer moviments, el que avui en dia anomenem antisistemes. Aquestes revoltes, una classe social s'anirà cap a una banda i una classe social cap a una altra. Anem a veure els pagesos i els obrers, és a dir, la gent més pobra, la gent més desfavorida, la gent treballadora, a l'entorn rural i a l'entorn urbà. Començaran a ocupar finques agràries i fàbriques de la mà del Partit Comunista. En canvi, les classes mitjanes i altes, davant d'aquesta ocupació de propietats privades, ja sigui una fàbrica, ja sigui un camp de conreu, començarà a escampar-se per ells una por a una nova revolució comunista. O millor dit, no una nova, sinó a una revolució comunista com la que va passar a l'URSS, la Rússia dels tsars, i que va desembocar en l'execució de la família reial dels tzares i a una instauració d'un règim comunista de la mà de Lenin i de Stalin. Per tant, les classes mitjanes i altes diuen, atenció, aquí ens pot passar el mateix que a l'URSS. I aquí sorgirà el Fasci Italiani di Combattimento de la mà de Benito Mussolini, on es farà fort, recolzada per aquestes classes més benestants, aquestes classes poderoses de l'economia italiana. A les eleccions de 1919 i 21, Mussolini obtindrà pocs escons, però el 1922, a l'octubre, decidirà prendre el poder per la força. En l'anomenada marxa sobre Roma obligarà al rei Víctor Manuel III a donar-li el govern. És a dir, el rei es veurà pressionat. No eren molts, no eren la majoria, però sí que era un grup que tenia unes característiques, com ara veurem, molt violentes i a més estava recolzat pels grans industrials, pels grans propietaris italians. Per tant, li concedirà el govern. Quines eren les característiques del feixisme italià? La primera, anticomunista i antidemòcrata. Ja hem vist com les classes mitjanes i altes recolzaran a Mussolini per precisament això, perquè era anticomunista. Una altra, l'estat serà dirigit de manera totalitària. El duce, és a dir, el líder, serà un cap tot poderós i només hi haurà un partit, el partit feixista. Per tant, tenim una altra manera de totalitarisme. L'estat dominava la societat, l'oposició era durament reprimida, l'educació s'havia de controlar. L'educació és el futur, si tu controles els infants d'ara, controlaràs els futurs homes i dones del demà. I com no, control dels mitjans de comunicació. Tot el que sortia en premsa, tot el que sortia per ràdio, havia estat cribat, pautat per l'estat. A més, un nacionalisme expansionista, anar ocupant territoris, l'ocupació d'aquests territoris reportava dins del seu estat un sentiment de que eren més poderosos, de que eren com aquella antiga Roma. Mussolini moltes vegades agafarà símbols de l'antic imperi romà, un imperi romà que va conquerir totes les ribes del Mediterrani. Mussolini no tenia ni l'exèrcit, ni els calés, ni l'eficàcia, ni la sabidoria dels emperadors romans, però ja li venia bé per fer aquesta
aquest nacionalisme expansionista i per crear aquesta publicitat entorn d'ell. I una altra característica és el culte a la violència i al militarisme. Eren doncs, uns molt violents i on hi havia tota una sèrie de dinàmiques militars. Com comprovem, les característiques entre el feixisme italià i el nazisme d'Adolf Hitler són gairebé les mateixes. Un líder, anticomunistes, antidemocràtics, expansionistes, violència. L'única diferència entre el feixisme italià i el nazisme alemany serà que al nazisme alemany li haurem d'afegir les teories racistes que emanaven del seu líder Adolf Hitler. Moltes gràcies per la vostra atenció.